Doncs bueno, la Mau està menjant puré de patates. No vol el pinso del dia, no vol el pinso de llauna, vol els peixos del dia següent ja no es vol, i res, i ara m'he posat a menjar una mica de pastanaga amb una mica de patata bullida i li agrada el puré. Veu-la, com menja això, menjarà tot, no es menja el peix, no es menja la carn i es menja això. És una gata encantada de prendre'n el pèl. Vinga, fins després. Mau, digues adeu. Adeu, digues adeu, corre. Digues hola. Doncs res, no està per tonteries, li agrada moltíssim. Sí, ja sabeu, els que tingueu gats, puré de patates, que els hi va molt bé per l'estómac. Fins després, bona nit.